Per pronunciar-se sobre les esmenes té la paraula, en darrer terme, el diputat senyor Carles Riera. Gràcies, president. Bé, en primer lloc, dir-los als senyors i senyores de Ciutadans que esperem les seves disculpes quan es demostrarà, tinguin absoluta seguretat, que tot el que han dit respecte a Torroella de Montgrí és mentida. Per tant, vagin amb compte amb la utilització sistemàtica de la mentida com a eina política. I efectivament, nosaltres denunciem la violència de l'Estat que està portant a més de 1.000 persones d'aquest país a patir repressió, i també denunciem, òbviament, els més de 200 actes feixistes que de moment han succeït impunement a casa nostra. I davant d'això, com sempre, i reiteradament, tornem a afirmar que no passaran. Bé, pel que fa al diàleg, saben quin és el problema? Que, senyor Pedret, l'Estat sí que ha dit que hi ha una línia vermella al diàleg, la Constitució. I el problema és que el govern de la Generalitat i els senyors i senyores de Junts per Catalunya i d'Esquerra no han posat cap de línia vermella. El problema, companys i companyes dels comuns, no és que nosaltres vulguem assolir totes les condicions prèvies abans del diàleg, no, no, és que en aquests moments no s'han assolit cap. Aquest és el problema. Per tant, jo no sé com vostès segueixen tenint la més mínima confiança en un diàleg en el qual l'Estat va amb tot el règim del 78 al darrere, inclosa la Guàrdia Civil, i vostès amb una mà a cada butxaca. Això és mantenir enganyada la població. Assumeixin-ho, sisplau. Sisplau, assumeixin amb realisme la situació política i entenguin que l'única manera d'arribar a un diàleg efectiu és a través d'un acte de sobirania, a través d'exercir l'autodeterminació prèviament. I això es diu trencar amb el règim del 78 i fer-ho unilateralment. Però escolti'm, entrem en un nou cicle polític que vindrà marcat pels judicis, per les mobilitzacions, per la vaga general, i esperem que serà el carrer, el clam del carrer, el que dirà ben fort, el que cridarà allò que aquest govern i aquest Parlament no volen dir. I esperem que efectivament el crit del carrer faci callar el silenci eixordidor d'aquest Parlament i d'aquestes institucions. I unitat, sí, si es tracta de trencar amb el règim del 78. Gràcies. Gràcies, diputat.